grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, la diputada senyora Laia Canyigueral i Oliver. Gràcies, president. El 5 de desembre de l'any passat van celebrar una Junta de Seguretat de Catalunya que va significar un pas enrere en el camí perquè els Mossos siguin la policia integral del nostre país. Varen renunciar a les competències de ports i aeroports que ja estaven negociades i que ja ha assumit el govern basc. I si això no fos suficient, van considerar una bona idea intentar espanyolitzar el 112 incorporant-hi la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, que per sort, gràcies a pressionar, no se'n varen en sortir. De fet, el despropòsit d'aquella Junta de Seguretat va ser tan gran que el president va haver de fer una compareixença específica per parlar del tema. I el president Illa, aquí, el 18 de desembre, en el Parlament, va dir: convocarem una nova Junta de Seguretat a principis d'any perquè els Mossos assumeixin competències en ports i aeroports. Textual. És el titular de la seva nota de premsa, de la nota de premsa del govern. Avui som 4 de juny i la nova Junta de Seguretat no s'ha fet. I la setmana passada, en una entrevista, la consellera Parlon deia que les competències no seran aquest setembre i s'endarreriran. Estem preocupats, consellera, perquè veiem masses versions d'un mateix tema. El president aquí, en el Parlament, va dir principis d'any i vostè ara ja parla de finals d'any. Consellera Parlon, fa mig any que esperem la Junta de Seguretat. Fa mig any que esperem la rectificació anunciada. Fa mig any que esperem l'ambició per gestionar ports i aeroports. Quan faran la Junta de Seguretat? Per respondre té la paraula la senyora Núria Parlon i Gil, consellera d'Interior i Seguretat Pública. Molt bé, gràcies, president de la Generalitat, membres del govern, diputats i diputades i públic que esteu escoltant-nos. De fet, al govern no li falta ambició. No li falta ambició per assumir noves competències ni en seguretat ni en cap dels altres àmbits de govern. Per altra banda, ja va dir el president, i ho va expressar, que aquestes competències s'assumiran, que estem treballant per tenir una data, que estem treballant també amb l'ampliació de la plantilla de Mossos d'Esquadra per poder-les assumir i poder-les executar amb eficiència, i amb això bé sap que nosaltres complim els acords, complirem els acords d'investidura i complim aquells acords que afecten, en aquest cas, a la convocatòria de la Junta de Seguretat i a l'assumpció de les noves competències. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Laia Canyigueral i Oliver. Tenir les competències de ports i aeroports és una qüestió de seguretat ciutadana, és una necessitat. Renunciar-hi és renunciar a la seguretat dels catalans i de les catalanes. Aquesta legislatura només té sentit si es produeixen avenços decidits en sobiranies nacionals i socials. D'això depèn el seu govern. Depèn de l'ambició que tinguin en la defensa del país i de la seva gent. Accelerin, consellera, compleixin amb la seva paraula i concretin ja el traspàs. Per respondre té la paraula la consellera d'Interior i Seguretat Pública. Diputada, no dubti que ho farem i li demano que hi confiï. I que també hi confiï en el govern d'Espanya, que està treballant de manera clara per fer-ho possible. Per fer-ho possible pel que fa a les competències en ports i aeroports i també amb una futura proposició de llei que es treballa amb el grup de Junts per tal de promoure l'assumpció de les competències en l'àmbit d'immigració. Ara bé, ha fet una consideració que em veig obligada a... A mi no m'agrada treure pit de les dades, soc molt discreta sempre, perquè les dades les carrega el diable. I per tant, quan són bones, pensem que s'està fent una feina excel·lent i quan no són bones,
no vol dir que no s'estigui fent una feina excel·lent. Ara bé, en relació a l'aeroport i a lo d'associar que hem de tenir les competències per tenir millors dades de seguretat, no és cert. Ara mateix, amb les competències que tenim, amb l'ampliació que hem fet de plantilla en l'aeroport i amb les xifres que teníem, que a més ens preocupaven perquè en les diferents pàgines dels consulats destacaven que et robaven a l'aeroport de Barcelona, tenim una disminució de dades del 18% en quant a la delinqüència, amb l'ampliació d'efectius que hem fet hores d'ara i amb la feina que s'està fent. Per tant, més competències sí, però ara amb les que tenim ja estem fent molt bona feina. Un 18% menys de robatoris a l'aeroport. La següent pregunta és sobre el desplegament del pla d'enfortiment